Hola, molt bona nit. El Departament de Salut confirma que el focus responsable del brot de legionel·losi a Sabadell, que va causar 6 morts, és l'empresa dedicada a la fosa d'acer Sunyer S.A. Inicialment es va apuntar a l'empresa Tratamientos Térmicos Carreras com l'origen del brot, però finalment no ha estat així. Us ho expliquem de seguida, abans altres titulars. Els empleats de Cobra a Terrassa secunden la vaga indefinida estatal. Segons els sindicats, Telefònica Movistar aposta per la substitució de la plantilla fixa per cadenes de subcontractació. Es posa en marxa un programa educatiu contra el consum de drogues entre els joves. Les mesures alternatives a les sancions s'adrecen a nois i noies d'entre 14 i 17 anys. L'Escola Municipal d'Art acull l'exposició Procés cap a la síntesi, de Floreal Soriguera. Es tracta d'una selecció de 16 obres que mostren els punts d'inflexió en la seva trajectòria artística. La primera plantilla del Terrassa s'aferra a la Lliga per oblidar la situació caòtica que viu el club, immers en una crisi institucional sense data de caducitat. Els de David Pirri van guanyar ahir 2-0 al Cerdanyola, un triomf que els permet empatar a la classificació amb el Figueres, que ocupa la primera plaça de play-off d'ascens. El Circuit de les Arenes organitza aquest cap de setmana la tercera prova de la Copa d'Espanya de BMX. Més de 200 pilots de tot l'estat i també de l'estranger participaran en aquesta competició. El Club BMX Terrassa aspira a podi en diferents categories. El Departament de Salut de la Generalitat ha conclòs que l'empresa Sunyer va ser la responsable del brot de legionel·losi que va afectar l'estiu passat una zona concreta de Sabadell. La companyia es dedica a la fosa d'acer. El brot va causar la mort de 6 persones, a banda d'altres afectats que van haver de ser ingressats a centres hospitalaris. El Departament de Salut conclou que l'empresa metal·lúrgica Sunyer S.A. de Sabadell va ser la causant del brot de legionel·losi de l'any passat, pel qual van morir 6 persones. Segons la investigació de l'Agència Catalana de la Salut, el bacteri, que a banda dels 6 morts va afectar 41 persones, va sortir de la torre de refrigeració de l'empresa sabadellenca. Per nosaltres és aquesta empresa, epidemiològicament parlant. I epidemiològicament vol dir per què? Perquè han fet l'anàlisi ambiental, han fet l'anàlisi microbiològic i han fet l'anàlisi epidemiològic. Del casament d'aquestes tres ens dona aquest tipus d'actuacions. Què és l'única? No ho sé. Els Mossos d'Esquadra consideren que no es feien bé les tasques de neteja dels aparells d'aire condicionat quan corresponia, la qual cosa podria ser la causa de l'aparició del bacteri. L'empresa és la societat Sunyer S.A. de Sabadell, situada al carrer Balmes de la cocapital del Vallès Occidental. L'empresa es dedica a la fosa d'acer i els seus representants han entregat als Mossos tota la documentació relativa als serveis de manteniment de les torres de refrigeració. El jutjat d'instrucció número 1 de Sabadell, que dirigeix la investigació del cas, no ha imputat ningú de moment. Qui determinarà la responsabilitat causal o no, al final serà el jutjat. Nosaltres li donem elements, elements a través dels tècnics, els pèrits, que determina ajudar a prendre una decisió en aquest sentit. Jo no els diré blanco i en botella, però sí que els dic que epidemiològicament, a dia d'avui, l'Agència de Salut Pública de Catalunya el dona per tancat el brot en les conclusions que els he explicat ara. El brot de legionel·la de Sabadell va coincidir en el temps amb una altra soca que es va estendre pel municipi veí de Ripollet i que va causar 4 morts més. En el cas del brot de Ripollet, el departament de seguida va localitzar el focus del contagi i va comunicar que es tractava d'una hidronetejadora d'un camió del Servei de Neteja Municipal. Desenes de treballadors de l'empresa Cobra s'han concentrat aquest matí davant de la seu de la companyia a Terrassa, al carrer Colom, per protestar per la situació laboral que estan passant. La mobilització coincideix amb la vaga indefinida que a nivell de tot Espanya està secundant el personal tècnic de contractes, subcontractes i autònoms subcontratats per Telefònica Movistar. El col·lectiu suma un centenar de treballadors de Cobra a Terrassa, mentre que a nivell estatal és d'unes 15.000 persones. Segons els sindicats convocats de la vaga, Telefònica Movistar i les seves contractes aposten des de fa anys per una estratègia de substitució de la plantilla fixa per cadenes de subcontractació
en la que cada nou nivell pateix condicions laborals més precàries que l'anterior. Denuncien que hi ha un nombre cada cop més alt d'autònoms que, contractats per 2 o 4 hores diàries, es veuen obligats a treballar-ne fins a 12 cada dia de la setmana per poder arribar a cobrar 800 euros nets. Programa educatiu contra el consum de drogues entre la joventut. Les mesures alternatives s'adrecen a nois i noies d'entre 14 i 17 anys i s'acaben de posar en marxa. Els joves podran optar de forma voluntària a participar en aquest programa educatiu alternatiu a la multa administrativa. Una alternativa a la sanció administrativa per a joves menors d'edat que hagin estat denunciats per consum de drogues il·legals en espais públics o pertinença il·lícita de drogues. Això és el que pretén un protocol d'intervenció anomenat ASA, Alternativa a la Sanció Administrativa. Ha estat elaborat per la Policia Municipal i el Centre d'Atenció i Seguiment de les Drogodependències de Mutua Terrassa i coordinat pel Servei Municipal de Salut i Comunitat. Les mesures alternatives s'adrecen a nois i noies d'entre 14 i 17 anys i s'acaben de posar en marxa. Els joves podran optar de forma voluntària a participar en aquest programa educatiu alternatiu a la multa administrativa. Entre altres coses, la intervenció educativa es porta a terme en diverses sessions amb l'objectiu de disminuir els factors de risc i de potenciar els protectors. El programa fomenta la responsabilitat, fa un abordatge educatiu i explora individualment els motius del consum i altres possibles factors de risc. Aquesta mena de programes són eficaços per a la detecció precoç i la derivació de menors en situació de risc de consum de drogues. Permeten contactar amb el jovent que té un accés difícil als serveis d'atenció, treballant conjuntament amb el seu entorn familiar. Aquest model de coordinació entre els cossos de seguretat i els serveis d'atenció al consum de drogues és una de les accions prioritàries del Pla Local contra les Drogues de Terrassa. El candidat independent a les llistes del PSC per a les pròximes eleccions municipals, Noel Duque, vol canviar el funcionament del projecte Districte Jove. El candidat, que va de número 4 pel PSC, vol optimitzar els recursos donant més força a les entitats que treballen sobre el territori. L'equip de govern, però, acaba de prorrogar la concessió per 2 anys més. Si Jordi Ballart és escollit alcalde de Terrassa el proper 24 de maig i Noel Duque, número 4 de la llista socialista, és regidor de joventut en el futur i hipotètic equip de govern, el funcionament del districte jove canviarà. Ho ha dit el mateix Duque aquest dijous al matí. Segons el candidat, les entitats de joves de Lleure i Esplais haurien d'haver participat en l'elaboració del projecte i haurien de ser els responsables de les activitats per optimitzar els recursos. No tenemos ningún problema ni con los educadores ni nada de eso. Simplemente queremos sacarle más provecho a estos recursos. No estamos hablando de repartir el pastel, como algunos le llaman, porque esto no es ningún pastel. Esto es un recurso que se tiene que optimizar y la manera de optimizarlo es dotar a las entidades de más fuerza para que trabajen en su territorio. L'equip de govern, però, ha prorrogat la concessió del projecte del districte jove per 2 anys més a comptar a partir de l'1 de juny. El pes recau principalment en entitats de fora del territori i se'ls ha adjudicat un pressupost de 600.000 euros. Segons Duque, la seva condició per acceptar anar a les llistes va ser canviar aquest funcionament. Anul·lar la concessió és difícil, però Duque vol replantejar la manera de treballar i ofereix als educadors la possibilitat de participar en aquest canvi. L'empresa municipal Egarbia ha introduït millores en l'aparcament soterrat del carrer Sant Leopold. El pàrquing introdueix canvis per una millor gestió del seu funcionament. També ofereix una oferta de cap de setmana amb una tarifa de 3 euros per a estades de fins a 4 hores i de 5 euros per a tota la jornada. L'aparcament soterrat del carrer Sant Leopold introdueix canvis per a una millor gestió del seu funcionament. Gràcies a un acord entre Egarbia i la companyia Circontrol, s'ha millorat la il·luminació dels aparcaments per un major estalvi energètic. També s'han instal·lat 3 punts de càrrega per a cotxes elèctrics. Les millores s'han fet en 3 línies. D'una banda, s'ha millorat la il·luminació dels aparcaments amb llums del tipus LED i un sistema de gestió intel·ligent. Aquestes modificacions generen un estalvi energètic amb repercussions mediambientals i econòmiques, una part molt important de la despesa de l'aparcament.
D'altra banda, s'ha implantat un sistema de guiatge que facilita els moviments dins l'espai i permet visibilitzar millor les places disponibles. Aquest sistema ja funciona amb bons resultats a la instal·lació de la plaça del Progrés. El tercer element de millora és la incorporació de 3 punts de recàrrega de vehicles elèctrics de darrera generació. Aquestes intervencions s'emmarquen dins del programa MIT, Mobilitat Intel·ligent de Terrassa. Paral·lelament, Egarbia implanta d'altres estratègies per fomentar la utilització dels seus aparcaments. Així, ofereix una oferta de cap de setmana amb una tarifa de 3 euros per estades de fins a 4 hores i de 5 euros per a tota la jornada. Mira. Tot seguit la informació esportiva, avui Joan Gutiérrez ens parla d'atletisme, BMX i futbol. I és que, tot i la victòria del Terrassa i contra el Cerdanyola, que torna a situar en zona de play-off d'ascens els agarencs, molts jugadors deixaran el club si no cobren les dues mensualitats que els deuen. Bona nit. El Terrassa s'aferra al play-off d'ascens després de la victòria d'ahir contra el Cerdanyola per 2-0. És la millor medicina per una plantilla que dins del terreny de joc vol aparcar la situació caòtica que viu l'entitat. El triomf permet als de David Pirri col·locar-se cinquens, però amb els mateixos 48 punts que el quart al Figueres, que ocupa la primera plaça de promoció. Després de 3 jornades sense conèixer la victòria, aquest dimecres el Terrassa Futbol Club ha tornat a sumar els 3 punts en guanyar 2-0 al Cerdanyola, en partit corresponent a la 24a jornada i que es va suspendre en el seu dia per la vaga del futbol català. Un triomf que situa els agarencs en 5a posició, però amb els mateixos 48 punts que el Figueres, que ocupa la primera plaça de play-off. Per una estona, el conjunt de David Pirri ha oblidat la situació extraesportiva que envolta la plantilla i ha ofert la seva millor versió. Ha dominat el partit davant un rival sempre incòmode i que crea perill a pilota aturada, però Batanero ha estat imperial al mig del camp i ha creat les primeres ocasions. Primer amb un llançament directe de córner que ha tocat el travesser i posteriorment amb un xut que ha sortit molt a prop del pal. El gol, però, no ha tardat en arribar i als 21 minuts Merchan ha aprofitat una assistència de Diego per batre Coca. Els de Toni Carrillo pràcticament no han ofert perill en el primer temps i només un xut de Silver ha inquietat Ortega. El Terrassa ha sentenciat a la represa després d'una primera acció en la que Roger Matamala no ha aprofitat una assistència de Batanero. El davanter ha fet el 2-0 gràcies a una precisa centrada de Diego. El gol, el primer des de la seva arribada a Terrassa, ha estat molt celebrat. El Cerdanyola no ha tingut capacitat de resposta i només Josu ho ha intentat, però s'ha trobat amb un Ortega molt segur sota pals. Hemos estado bien. Yo pienso que el equipo ha rozado el notable, ¿no? Está hoy y bueno, ya yo creo que yo y todos y el equipo sobre todo teníamos ganas de hacer un partido como el de hoy. Hoy viene en el momento justo y nos quitamos muchísimas dudas y nos quitamos o ya salimos de esa mala dinámica que teníamos, que veníamos. Y sinceramente creo que es de chapó lo que están haciendo en la situación y es de admirar, ¿no? Diumenge espera el Masnou, un equip que amb 5 punts menys que el Terrassa encara aspira a lluitar per l'ascens. Tot i el triomf, està clar que a l'acabar el partit cap component de la primera plantilla es va mossegar la llengua per la situació que estan vivint. No hi ha volta de fulla, o els paguen demà la totalitat que els deuen, tot i que no hi confien, o molts jugadors podrien acabar marxant a altres equips de la primera catalana. Esperanza tenemos poca, la verdad, porque realmente llevamos semanas sin respuestas, sin noticias de nada ni de nadie. No sabemos por dónde se va a mover, lo único que sabemos es que viernes hay una fecha límite, que es el cobro del 100 más el 50% que se debe. A partir de ahí pues ya sabremos lo que tenemos que hacer, ¿no? La verdad que es una pena esta situación, como dice Jaime, a ver, no es que hayamos puesto la pelota en el tejado de nadie, sino que esa pelota, como nosotros la tenemos todo el año, ellos también la tienen, ¿no? A partir de ahí me imagino que Jesús tendrá que dar la cara algún día y decir cómo y cuándo va a pagar, si paga, que imagino que lo pagará, está claro, pero bueno. A ver, esperar a ver qué es lo que pasa y ojalá, esperemos que sí, yo tengo la esperanza esa de que el viernes se levante alguien y aparezca el dinero de algún lado, la verdad. Y ojalá porque estamos ahora en zona bonita, quedan 7 partidos y puede ser un final importante y bonito. A mí me encantaría aguantar con todos, disponer de todos hasta final de temporada. Y si no es así, pues los entendería perfectamente que es una cuestión económica, no es deportiva. Entonces, momentos que estamos ahora mismo, el tema económico es importante. Siempre llevar dinero a casa y vivir más tranquilo y tener una seguridad, una estabilidad, yo creo que ahora mismo es un buen momento para ellos. Ahora mismo, y hablo de memoria, creo que
Júpiter está arriba, Granollers está cerca, Manresa, Alcañar, bueno, son equipos que perfectamente podían subir durante unos cuantos meses un dinero extra para intentar ascender. Veurem què passa demà al final de la jornada. Més coses. L'espectacle del BMX arriba aquest cap de setmana a Terrassa. El circuit de les Arenes acull la tercera prova de la Copa d'Espanya. Més de 200 pilots hi participaran en aquesta competició en la que el Club BMX Terrassa presentarà candidatura al podi en diferents categories. El circuit de BMX de les Arenes ja està a punt per acollir aquest cap de setmana la tercera prova de la Copa d'Espanya, organitzada pel Club BMX Terrassa. Més de 200 pilots de tot l'estat i alguns també procedents de diferents països d'Europa participaran en aquesta competició, que contempla dues mànegues entre dissabte i diumenge. La cita servirà per estrenar les remodelacions que s'han fet a un dels circuits top que hi ha a Espanya. S'ha instal·lat un nou sistema de sortida per als pilots i s'ha augmentat l'alçada a una de les corbes més ràpides del traçat. El nivell està pujant. El circuit es va fer amb un nivell que teníem abans, però ara cada vegada els corredors van més ràpid, necessiten unes tècniques molt específiques de sortida i cada vegada entren més ràpid a les corbes i tot això. I a partir d'aquí ja sí que comencem una altra vegada a agafar el fil de tot el que n'hi ha a Europa i Estats Units. Llavors ja estem fent millores al circuit per això, perquè el nivell de Terrassa està pujant moltíssim. El Club BMX Terrassa participa amb un total de 26 pilots i amb moltes opcions de podi en les diferents categories. Aitor Martín, en elit, Gabriela Dellaneda, en nois de 12 anys, i Griselda Artigas, que el passat cap de setmana va guanyar dues proves del Campionat d'Europa, són els principals candidats a podi de la delegació local. La Copa d'Espanya en categoria elit la lidera el vigent campió, el madrileny Gustavo Alcojor. En l'apartat femení, el primer lloc és per a la canària Salomé Barbuzano. La Unió Atlètica de Terrassa continua celebrant el seu 30è aniversari. El cau ple de lletres va ser ahir de nou el punt de trobada d'una nova xerrada que portava pel títol El club en realitat futur i competició. L'objectiu, donar a conèixer els objectius socials i esportius, així com la metodologia d'entrenament que es fa dins de l'entitat per una bona evolució esportiva. Demà, última xerrada d'aquest cicle de conferències amb la presentació de la quarta edició de la cursa de Vallparadís, que tindrà lloc el diumenge 3 de maig. Demà, més coses, Laura, aquesta prèvia que presentant demà aquesta cursa Vallparadís i demà, sobretot, parlar del cap de setmana, de parada com arriba el Terrassa al partit contra el Masnou, entre d'altres competicions esportives. Molt bé, doncs demà ens expliques més coses. Molt bé, fins demà. Gràcies, Joan. Adéu. Adéu. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, ubicat a Terrassa, renova les activitats familiars que ofereix els diumenges. La idea és que els més petits s'apropin a la ciència de forma més lúdica i entenedora. Fins a finals de juny, l'entrada costarà 1 euro. Noves activitats per acostar els nens des de ben petits a la ciència i la tecnologia. Amb aquest objectiu, el Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica renova la programació d'activitats familiars que es faran tots els diumenges d'aquesta primavera. Les activitats s'han estructurat en quatre blocs segons la temàtica i el públic a qui s'adrecen. Els tallers de tecnologia, visites teatralitzades a la fàbrica tèxtil, el manectec dels més petits i ciència en família. Els primers diumenges de mes tindrà lloc la visita teatralitzada a la fàbrica tèxtil, un passeig per la fàbrica d'Aymeric Amat i Jové i el seu contingut dissenyada per l'arquitecte Lluís Monconill. Els més petits de 3 a 6 anys tindran l'oportunitat de fer tallers com el de Juguem amb el cos o els colors de la llum, que inclouen aspectes més teatrals i participatius. A partir dels 6 anys, els visitants ja podran explorar el món de la tecnologia, amb tallers per il·luminar gorres amb llums LEDs o dibuixar robots amb pintura conductora d'electricitat. Acostar-se al mètode científic, a la química i a la física experimental es podrà fer a través de l'espai expositiu del laboratori Mentora Alzina. El museu prepara activitats especials per participar en les convocatòries anuals de la Fira Modernista i de la Nit i Dia dels Museus. Fins al 28 de juny, el programa d'activitats dels diumenges en família del museu costa 1 euro.
I continuem amb més tallers infantils. La Biblioteca del Districte 2 ha acollit aquest dimecres a la tarda el taller Oli, Olives i Oliveres, adreçat a nens i nenes de 8 a 13 anys. L'activitat ha anat a càrrec de Núria Sanauja. Es tracta d'un taller de creativitat que ha consistit en fer un mural tipus collage, on s'ha mostrat el procés d'obtenció de l'oli des de la recollida de l'oliva fins que arriba al consumidor. Els participants han retallat, enganxat i dibuixat en equip, passant una bona estona tot plegats. El mural ha quedat penjat a la biblioteca i estarà durant els dies de la Fira de l'Oliva de Terrassa, que tindrà el seu moment culminant aquest dissabte 11 d'abril a Can Anglada, amb parades de venda, gastronomia, xerrades i espectacles. Marxem ara fins al Centre Cultural, que aquests dies acull un espectacle de circ de petit format. Un muntatge íntim i proper que va guanyar el Premi Circòlica el 2014. Es tracta de Rudo, de Manolo Alcántara. Avui alumnes de dues escoles ja han pogut gaudir d'aquest espectacle, que també es podrà veure durant el cap de setmana. La classe de quart de l'escola Maria Teresa de Jesús i la de tercer de l'Avet entren al Centre Cultural sense saber que veuran un espectacle no des de la platea, sinó des de dalt del mateix escenari. De fet, la seva presència ja forma part de l'espectacle en un reduïdíssim espai d'uns 15 metres de diàmetre. Es tracta de Rudo, de la companyia Manolo Alcántara, guardonat el 2014 amb el Premi Circòlica al millor espectacle de circ de sala. L'espectacle forma part de la temporada de circ BBVA del Centre Cultural. Aquesta setmana se'n fan tres funcions pel públic familiar i dues d'escolars com aquesta a càrrec de la Fundació Torre del Palau dins del programa Pedagogia de l'Espectacle. Amb una presència aparentment gens polida, Manolo Alcántara construeix torres i figures molt fràgils a base de caixes de fusta. S'hi enfila i fa equilibris sobre una barra de ferro que dona algun ensurt al públic, totalment immers en tot el que passa dins les cortines que els envolten. Alcántara va acompanyat d'un duet de corda format per dues noies que també actuen a l'espectacle. Home, jo penso que és un espectacle que s'orienta cap a un circ que dins del més contemporani també és molt proper, és molt pròxim, és circ més íntim i en què doncs, el públic i té un contacte molt directe doncs, amb els artistes, i tot el que són les sensacions i les emocions doncs, són molt més intenses. A banda de les dues funcions de pedagogia de l'espectacle que organitza la Fundació Torre del Palau, el públic familiar també podrà veure Rudo. Serà aquest divendres a les 9 del vespre i dissabte a les 7 de la tarda i les 9. Les entrades costen 8 euros i les places són molt limitades. Gran expectació en l'estrena de l'exposició Procés cap a la síntesi de Floreal Soriguera, organitzada per l'Escola Municipal d'Art i Disseny. La mostra és una acurada selecció d'entre més de 500 treballs amb els punts d'inflexió en la dilatada trajectòria artística del Suri. L'exposició es pot veure aquests dies a l'Escola d'Art. Gran expectació en l'estrena de l'exposició Procés cap a la síntesi de Floreal Soriguera, organitzada per l'Escola Municipal d'Art i Disseny. Artistes, alumnes, professors i persones vinculades al món de la cultura i de l'art no s'han perdut una inauguració que ha comptat amb el protagonista, tot i la seva delicada salut. Si bé l'exposició no és una mostra retrospectiva, és una acurada selecció de 16 obres escollides d'entre més de 500 treballs que mostren els punts d'inflexió en la dilatada trajectòria artística de Floreal Soriguera. El meu fill no havia seleccionat per dades d'execució, o sigui, quan els havia fet, i des dels començaments fins a les darreres obres. I llavors hem muntat aquí una exposició que jo he quedat sorprès arribar a una síntesi de com em puc expressar. Em sento molt content, molt content, molt, de com ho han fet. En els parlaments, el director de l'Escola d'Art, Gabriel Verderi, ha destacat que la trajectòria en l'obra de Soriguera mostra un pensament, una inquietud en la recerca del camí artístic que també ha sabut despertar entre els seus alumnes.
La regidora d'Educació, Helena Dinarès, s'ha felicitat d'estrenar-se en el càrrec en la mostra del treball d'una persona amb un alt compromís cívic amb la ciutat. Floreal Soriguera és medalla d'honor de la ciutat des del 1995, juntament amb la seva desapareguda esposa, Dolors Duo Castella. El 2008 va ser nomenat terrassenc de l'any. Reconegut artista d'àmplia trajectòria, també ha destacat per la seva vessant docent i pedagògica, motiu pel qual s'ha muntat aquesta mostra en el centre d'on va ser professor i director. Procés cap a la síntesi es pot veure fins al 8 de maig. Marxem. Més notícies al terrassadigital.cat i al Facebook, Twitter i YouTube de Canal Terrassa. Que acabeu de passar una bona nit. Fins demà.